Vaig rebobinar un poc a ull i després d'un parell d'intents, allà estava la cançó. No m'ho podia creure. Aquella veueta aguda explicava la història de dues dones que es donaven la mà d'amagades. Un amor prohibit que ocultaven de portes cap a fora i que els costava fins i tot d'acceptar de portes cap a dins. L'Anna Boluda és una autora novell però prou coneguda com a periodista i cineasta. En l'àmbit LGTBI, el seu treball per la visibilització ha estat important, especialment pel que fa a les famílies amb el documental Homo Baby Boom. Bueno, jo feia molts anys que estava fent de periodista i fa 4 o 5 anys vaig començar a escriure ficció un poc de manera terapèutica. Tenia unes quantes històries que volia traure fora i estava el què bé m'ho passa escrivint, el per què no hi ha més visibilitat de diversitat familiar, professorat dient tenim bullying a les escoles, no sabem què fer, i algú que diu jo sí que tinc idees però necessite materials, i vaig dir mira, al final, si no ho fem nosaltres, no ho fa ningú, no? El llibre és l'obra que va quedar finalista en el 15è Premi de Narrativa Juvenil Torrent 2017 i vol ser una eina de visibilitat i pedagogia social. Aquests xiquets i xiquetes que jo vaig conèixer fa 10 anys quan vaig fer Homo Baby Boom, ara són adolescents, amb alguns he parlat perquè m'explicaren coses, i una de les coses que et diuen és que no et senten reflectits, que ells no apareixen en els llibres que llegeixen, en les sèries que veuen, en les pel·lis que corren, en els YouTubes que miren, o molt discretament. No? Però no és un llibre que jo he escrit per als fills i filles de lesbianes gais, és un llibre que jo he escrit per als companys i companyes i professors i professores d'eixos xiquets i xiquetes. La història es recullen tota una sèrie de situacions que, segons la mateixa autora, són una vacuna contra el bullying. I és dels pocs llibres que hi ha per a joves en format de narrativa. La novel·la no és només una obra finalista, sinó un exercici militant de la visibilitat de la diversitat. I estic molt contenta perquè l'editorial Tabarca, tot i que a Catalunya no es coneix molt, al País Valencià té una forta presència als instituts. Però és que un llibre sobre aquest tema estiga en un catàleg ampli de lectures recomanades per a l'estudiantat d'ESO, per a mi era molt important. Volia que pogués estar en les llibreries, en el mateix prestatge on estan els altres llibres d'aventures, de pirates i d'adolescents que s'enamoren. El fet d'estar escrit en valencià podia ser també una dificultat, però hi ha diversos instituts que ja ho tenen com a lectura obligatòria, i això pot facilitar el treball a les aules, que és un dels objectius de l'autora. Aquesta serà la clau, veure quan professorat es pot implicar per a que realment arribi a les aules. De fet, inclou una guia didàctica al final per facilitar aquesta feina al professorat que potser no té tants coneixements sobre el tema o li falta una mica de base.